Els fets, òbviament, doncs, jo vaig participar en el piquet d'aquella vaga general del 29 de març de 2012 aquí a Sant Andreu, i quan va acabar el piquet, que es va desconvocar precisament en aquesta plaça, tornant-se a convocar per a la tarda, en marxar en columna fins a la manifestació anticapitalista de la tarda, del 29 de març, doncs, quan tornàvem, estàvem a l'alçada de plaça de comerç, uns agents de la Guàrdia Urbana se'ns van tirar al damunt d'una manera bastant agressiva, bastant violenta. La primera excusa d'alguna manera va ser demanar-me la identificació, com que me la van demanar quan jo estava d'esquena a ells, perquè m'estaven perseguint d'alguna manera, tot i que caminàvem. Va ser com de sorpresa i en aquell moment d'intentar reaccionar directament se'm va tirar al damunt, em va girar d'esquena contra la paret, em va bloquejar els braços i cridant-me a l'orella em va deixar anar, ja te tenemos hijo de puta. Diguéssim que hi havia bastanta ràbia personal, l'entenem, per part dels agents de la Guàrdia Urbana en aquell moment de la detenció. Vaig veure un xivarri bastant important, no? Vaig anar cap allà, jo no coneixia ningú, la veritat és això, però vaig veure com la Guàrdia Urbana, d'una manera molt violenta, estava detenint aquí el company. Jo, com altra gent que hi havia per aquí, vam intervindre, però vam intervindre per dir-li a aquests senyors que què estaven fent. Que si aquests homes i dones del barri estaven fent vaga, era també per ells. Les acusacions, el cas del Rollers, com ja ha mencionat abans, és dos delictes contra el delit dels treballadors i el fet concret del que l'acusen és baixar dos persianes de dos comerços. El mercader l'acusen d'un delicte de resistència. Bé, com podeu comprovar, les peticions fiscals són de 6 anys i de 2 anys de presó, sumant un total de 8 anys de presó. Una pena totalment desmesurada que no correspon més que a la guerra contra les classes populars que han començat des del neoliberalisme.